La disbauxa s'ha apoderat dels carrers de Canovelles aquest dissabte durant la Rua de Carnestoltes, disfresses pels més petits, pels més grans o per la família al complet. La música ha estat imprescindible per ballar, gaudir i, sobretot, passar-s'ho bé. Molt malament. Molt malament. Jo de pirata, però... Jo voy de boquerón, Más o menos. Bueno, tenían una miqueta la decoració de l'any passat i l'hem renovat una miqueta. De Catrinas son de los muertos de México, muertos elegantes de México. Som de l'Escola 420 de Canovelles i vam disfressats de cinema. Protagonisme també per les carrosses ben decorades i acompanyades de les millors comparses i de disfresses, espai per les més originals, les més divertides i, com no, les més atrevides. Una festa per deixar-se anar i no passar vergonya o, en alguns casos, com aquests dos nens, coneixent per primera vegada el Carnestoltes amb l'uniforme de policia i a punt per berenar.